Què tal? Benvinguts al plató d'Ara Televisió. El nostre convidat d'aquest diumenge és el portaveu de l'SCUP, David Fernández. Senyor Fernández, què tal? Gràcies per acompanyar-nos. Vosaltres per l'invitació. Va fer bé el president Mas de no assistir a l'acte de Foment l'altre dia perquè la vicepresidenta espanyola el volia presidir? Jo penso que li donem una importància molt relativa. De fet, va anar Felip Puig. La imatge aquella de la cadira buida era parcial. Vull dir, sí que hi havia representació de la Generalitat. I l'altra és que, com les realitats a vegades són més complexes, un agafa els protocols vigents i jeràrquicament li tocava a la vicepresidenta, que estava en presidenta en funcions. El gest pot ser valorable, però jo espero que aquella plantada, anem a dir-ho així, es consumi el dia que toqui, que és el dia que haguem de fer un referèndum per l'autodeterminació. Però li donem un valor molt relatiu. Li dona més valor al soroll de trencadissa que emet Convergència i Unió aquesta setmana? Relativament, també. Els processos són llargs, però això, el dia D encara no ha arribat, el procés estem encara a les beceroles i hi haurà molts moments per demostrar la coherència i la contundència en termes positius dels plantejaments. Però se li ha de donar valor als discursos polítics, per suposat. Nosaltres tampoc som aliens a la realitat. El discurs de Convergència ha variat, i l'anàlisi del discurs polític serà difícil, o es posen molt difícil a ells mateixos fer un pas enrere amb el discurs que està fent el mateix president Mas, que sempre ho hem dit, que agafaves una anàlisi del discurs i tornar enrere tot el que s'està dient serà difícil. O sigui que vostè ja no subscriuria unes paraules seves de fa 10 mesos, just abans de les eleccions, textual: tinc dubtes que Mas faci la independència. Estic convençut que tot això és una cortina de fum. Hem canviat, això és veritat, i hem entrat en una segona fase, que és ho hem dit moltes vegades també, una mena de síndrome d'Estocolm. És a dir, quan agafes el discurs, i penso que moltíssima gent també, està expressat en termes purament democràtics i tots el firmaríem. I després hi ha el decalatge entre paraules i fets. Però N'hi ha molt de decalatge en Convergència entre paraules i fets? Jo penso que sí, sens dubte. En la política quotidiana i concreta sí. En la política quotidiana, sobretot en la política econòmica. Jo preferia independència. No, jo penso que sí que és veritat que ha canviat, que una de les coses que li ha passat al país, o sigui, el canvi principal que viu la nostra societat és el canvi del propi país. No han canviat els partits o no han canviat les elits. El precipitador, qui està dinamitzant el canvi polític i social que reclama el país és la gent. I els partits s'han adequat. I és veritat que Convergència s'hi ha adequat, particularment Convergència Democràtica de Catalunya. Té raó, parlant de coses que han passat aquesta setmana, Duran Lleida, quan adverteix Rajoy que es podria trobar amb una declaració unilateral d'independència? Sí. Duran Lleida es poden opinar moltíssimes coses dels seus posicionaments polítics, però en tot cas és una persona que coneix profundament l'Estat, i per tant és veritat. És un dels escenaris possibles, sens dubte. Examinem aquests escenaris. Aparentment, a partir de l'acord que van establir Convergència i Esquerra Republicana, ara a final d'any s'hauran de posar d'acord per establir una pregunta i una data per la pregunta. Imaginem que ho compliran, que establiran la data i la pregunta. Imaginem que Madrid diu que ni data ni pregunta. Què fem a continuació? Doncs habilitar, finalment, desobediència, anem a dir així, en primer terme. La DUI és desobediència? Com? La declaració unilateral d'independència és desobediència? Sí, sens dubte. El que passa que és, clar, habilitar els mecanismes per fer irreversible la consulta. És difícil, És veritat que amb l'actual esquema seria l'aprovació de la llei de consultes, gairebé està enllestida la ponència, i aquesta llei de consultes o bé la inhabiliten via recurs al Tribunal Constitucional, i si no ho fessin, el dia que es faci el decret de convocatòria de referèndum també inhabilitarien aquell decret. Per tant, Duran Lleida diu coses, el senyor Borinal també les diu, i diu que un dels desenllaços possibles és unes eleccions anticipades, que se li dona aquest caràcter de plebiscitari, que s'ha definit així mediàticament, i la primera decisió d'aquell nou Parlament és una declaració unilateral d'independència, matisada ara, afortunadament, a estar corroborada per un referèndum d'autodeterminació. Abans és veritat que poden passar moltíssimes coses entremig. La cultura del pacte segueix vigent, moviments polítics hi ha a tot arreu, però sens dubte ha de néixer la nova legalitat de la pròpia legitimitat del nostre país. Al final jo veig molt difícil que hi hagi
consulta pactada. L'Estat ni pot ni vol. És així, vull dir, és un xoc. El que passa que al final tot es planteja en termes jurídics i el conflicte és purament polític. I aleshores alguns estan utilitzant la llei per coartar el debat polític. Perquè apel·lo a aquesta sinceritat que fins i tot els seus adversaris li reconeixen quan es posa davant del faristol. Quan la gent del carrer se li acosta i li diu però, aviam, David, tu què creus que acabarà passant? Vostè què els hi contesta? Jo els hi contesto que estem, de tot, tres coses els hi contesto, que estem en un moment que és una cruïlla històrica, que el que tenim ara és una oportunitat, i res més que una oportunitat, cal materialitzar-la, que l'única garantia d'aquest procés és la gent. És a dir, mentre la societat apreti, mentre el teixit popular apreti, mentre les expressions que venim d'un cicle llarg persistent sobiranista, gairebé 7 anys de mobilització persistent, i no hem defallit, no ens hem aturat, això es pot convertir en imparable, i la resta que la història és oberta, perquè també hem de ser lliures contra la nostra pròpia història, segurament, i la nostra pròpia història és que la tentació de la cultura del pacte, d'un acord in extremis, pot tornar a consumar-se. És així. Vull dir, la història de Convergència segurament és que hauran de lluitar contra el seu propi passat, contra la seva pròpia acumulació de pràctiques històriques, que és pactar finalment. Vull dir, van salvar a Felipe González, van pactar amb Aznar, el cicle que coneixem ara, polític i econòmic, neix al 96. Però la vida és pacte. Fixi's que aquests dies ens sembla molt malament que el Tea Party vulgui enfonsar tota l'economia americana. I ells estan defensant els seus principis com vostè defensa els seus. Sí, la vida és pacte, però la vida també és conflicte. Nosaltres sembla que es parla tant. Però a vegades dius conflicte i la gent s'espanta, i és mentida. Conflictes n'hi ha en l'ordre personal, en l'ordre polític i en l'ordre internacional. I nosaltres no som de la cultura del pacte, més encara en termes recents, és a dir, la cultura del pacte en les dues últimes oportunitats històriques on aquest país ha debatut amb si mateix quin estatus polític volia tenir, doncs ha enviat a la paperera bona part dels anhels democràtics que tenia el país. Parlo de la transició i parlo de l'Estatut del 2006, que un dels que el van a retallar particularment o singularment va ser l'actual president de la Generalitat. Per tant, nosaltres som més de la cultura de la lluita, de la cultura del compromís, de la cultura de la confrontació democràtica i de la cultura del conflicte, que és on neixen sempre les conquestes entre drets i privilegis. No m'interessen molt les preguntes hipotètiques, però ja que estem en això, en farem una i després tornarem al present. En l'hipotètic cas que Catalunya sigui independent i vostès, els partits o els grups del Parlament, seguin a redactar la Constitució, aleshores no es pot comptar amb les CUP perquè pacti la Constitució, perquè vostès voldran que digui allò que la CUP creu que ha de ser. Ni molt menys. No, jo penso que la CUP som conscients que som el que som, amb la nostra dimensió i amb la nostra... Però es podien retirar de la Comissió Constitucional... No, segurament jo crec que si fos així, anem a fer hipotètica, jo penso que estaríem defensant uns posicionaments precisament del que diu la CUP, que també un nou país també és un país millor i per tant profundir en la democratització del propi país. Però una Constitució que digui que Catalunya és un estat social i democràtic, o que digui que consagra l'economia de mercat, o que està dintre de la Unió Europea, o que és membre de l'OTAN. Què fan vostès amb aquesta Constitució? Segurament, com s'ha de sotmetre a referèndum, demanen el no. Segurament estaríem en la ponència, i potser demanaríem el no, segurament, si consagrés això. I si surt que sí? I si surt que sí, acceptar-ho. És com si perdem el referèndum. Si el perdem, nosaltres acceptarem, perquè és l'expressió del nostre país que decideix en un context. No ho veig així, penso que el sí que s'ha de fer és que guanyi el sí, a més que avui guanyaria clarament. Però no, nosaltres també... Per què diu que guanyaria clarament? Perquè jo penso que si aquest país és capaç d'habilitar el referèndum, és a dir, de conquerir el dret d'autodeterminació, per decidir sí o per decidir no, i sobre un procés de debat democràtic, i obrim les portes al debat, a mi em costa molt d'entendre que, sobretot, alguns parlen de la qüestió nacional, es pot parlar, però sobretot estem parlant d'una qüestió de democràcia, de com retornem la democràcia a la democràcia i com el sud d'Europa, castigada per la crisi, castigada per altres dinàmiques. I vol dir que això la gent percebria que és un valor i que l'han aconseguit aquests que volen... Que el millor mecanisme per construir un país més just, més inclusiu, més ètic, més solidari és retornar a la sobirania política, a la sobirania econòmica, a la sobirania popular i retornar al país als seus legítims propietaris, que és la gent. Ara on veu més reticències entre els que diuen és que jo tinc parents a Andalusia, jo m'agrada el flamenc, per dir-ho amb un estereotip, o en els que diuen és que jo tinc negocis a Espanya, jo tinc molt de mercat a Espanya.
Jo ho veig amb una cultura de la por, que segurament anirà, pot ser que creixi les dinàmiques de la cultura de la por, que això serà un forat negre, i jo faria un intermig. Ni serà fàcil, no serà fàcil, habilitar una nova governabilitat, una nova institucionalitat política a casa nostra. Hi haurà dificultats, com sempre, però jo penso que em preocupa més quan es redueix tota la qüestió nacional, les estupideses de confrontar cultures, quan nosaltres mai ens hem confrontat a cap cultura. Nosaltres tenim un adversari polític gran, que és l'estat espanyol, però això no significa cap mena de confrontació amb la resta de cultures, ni amb la història del nostre propi país, que es barreja. Jo vinc de Zamora, vull dir que em costa molt, i m'encanta Enrique Morente, vull dir que no veig cap problema. Els seus pares van néixer a Zamora? Els meus pares són de Zamora, i van venir aquí als 73, vull dir, relativament després d'un periple migratori a la recerca d'una vida millor. És a dir, vostè quan era petit era espanyol? Jo vaig néixer a Barcelona, No, però vull dir de sentiment. No, perquè que hi havia, perquè tinc la sort de tenir la mare que tinc, i per tant una mare que respecta totes les cultures i que de seguida va comprendre i entendre i estimar aquest país amb totes les seves contradiccions, però no, sempre més al contrari, sempre tinc avis represaliats que han estat a la presó 8 i 9 anys i condemnats a mort pel franquisme, i per tant d'allà també neix una consciència de què significa l'espanyolisme, i el que ha significat la dictadura franquista, el que ha sigut la imposició brutal que ha sofert una cultura com la catalana, també com la gallega o com la O sigui, a casa seva li va passar com allò del Serrat, que li van preguntar d'on era, la seva mare i va dir jo soc d'on els meus fills fan el batxillerat, o d'on poden menjar els meus fills. Més o menys, exacte. I aquesta terra, que deia Joan Fort, aquesta terra seva, és nostra. Aquesta setmana també hi ha hagut molta notícia de la mà de la corrupció. Vam veure una insòlita imatge d'un jutjat de Madrid amb la secretària d'Organització del Partit Popular asseguda davant del jutge i amb una pantalla declarant des de la presó l'extresorer del Partit Popular, el senyor Bárcenas, dient jo donava sobres en mà però no ho puc provar. Se'l creu? Sí, el crec perfectament. No per la categoria moral de personatge o per la confiança que em generi, sinó el que em crec és que durant molts anys, dècades segurament, la partitocràcia ha tingut, tots els partits han tingut, sobretot els de govern, la caixa A i la caixa B. I això jo penso que ha funcionat arreu. I l'experiència pràctica des del moviment veïnal i social és aquesta, que ha sigut una forma, no és tant un corrupte o un corruptor, ha sigut una forma d'entendre la política. I te'n vas per la costa del País Valencià i escoltes casos concrets, o coneixes també a casa nostra les qüestions que ara estan dirimint-se judicialment sobre el cas Palau, i vam encunyar aquella frase que la corrupció al final no és del sistema, ha sigut el sistema mateix, ha sigut una forma de vincular poder polític amb poder econòmic. I finalment la fesomia de les corrupcions a casa nostra, també a l'estat espanyol, no només als països catalans, és la que està vinculada als fraus d'enriquiment personal de càrrecs públics, al finançament il·legal dels partits polítics, i després hi ha una cosa molt més també perillosa, que són la globalització de l'economia delictiva, per dir-ho així. Són tres corrupcions que a vegades tenen punts de connexió entre elles, però finalment qui va ordenar al Xavier Bosch un dia que no entrés pel camí ho prendrien mal va ser el president Jordi Pujol, en un debat quan va esclatar el cas Palau, me'n recordo perfectament, a l'Agora de TV3, i el senyor Bosch li va preguntar al senyor Pujol què passa amb el cas Palau, amb el finançament de Convergència. I l'expresident de la Generalitat va dir si entrem per aquí, prendrem mal tots. Perquè sabia de què estava parlant, una cosa que és el finançament irregular i il·legal dels partits polítics en un entorn de profunda opacitat i de corrupcions variables. Aquí sempre es parlava del 3, del 4%, amb el senyor Zaplana la dimensionava al 15-20%. No l'havien pogut provar mai? No l'havien pogut provar mai perquè la corrupció és inherent a una altra realitat que és el silenci i que és l'opacitat. I al Capone el van acabar condemnant per una bugaderia, no pel desfalc continuat que tenia. I això és veritat, i això és una dificultat. Un país com l'estat espanyol, que només tingui 16 oficials d'anticorrupció, és plantejar-los una batalla amb un escuradents. És anar a un camp de batalla amb 16 escuradents. És a dir, el poder no acostuma a investigar-se
a si mateix. I en canvi... Perdoni, tenim un gendre del rei que està sent portat al davant dels tribunals. Sí, que està... I una filla del rei... Sí, que cobra 300.000 euros de la caixa, perquè la van col·locar allà, i la van col·locar en un sopar, aquests dies ha sortit. No, però jo ara em referia a aquesta afirmació de que el poder no s'investiga ell mateix. Jo penso que no. Es pot investigar en un context de crisi, però després caldria veure el resultat. Ja veurem com acaba la querella contra Narcís Serra, ja veurem com acaba la imputació, ja veurem com acaba el cas Millet. Ara sempre he dit que hi ha 4 vies a la impunitat efectiva de les elits. Una és que no s'investigui, i això, sens dubte, ha passat. L'altra és que hi hagi un pacte amb el fiscal, el cas Pallarols, el cas Treball, que no és el cas Pallarols, és el cas Treball d'Unió. Això està acreditat, que hi ha hagut, no?, el desviament deliberat. Va haver-hi un pacte del partit amb la justícia al final. Amb la justícia, i aquests senyors no entren a la presó, però si robes un bolso, una estrabada a les Rambles, et cauen 6 anys. Ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, 3 milions de pensió milionària, estan al carrer amb un tracte penitenciari privilegiat. El senyor Núñez i Navarro, el pare, 6 anys de presó, i el fill 12 anys de presó. Estan condemnats en el pitjor cas de frau fiscal de la dècada dels 90, el cas Hisenda. No està ningú a la presó. I l'altra via, finalment, és la de l'indult, que és el cas Treball i el cas... O sigui, en els últims 10 anys, 200 polítics han estat indultats a l'estat espanyol i estaven vinculats a delictes de corrupció o de malversació de cabals públics. Això també ho hem citat, a vegades tenim aquella sensació de reiteració, però Hannah Arendt, quan deia que el poder no s'investiga a si mateix, és que sempre vesteixen un circuit que condueix finalment a la impunitat del corruptor. Bueno, no sé que pensi que el poder només s'investiga a si mateix quan entén que el poder mateix està en perill. Exacte, i aleshores aquests dies es compleixen 30 anys al GAL, per exemple. Una de les etapes més tristes i sinistres de l'estat espanyol. Què en queda d'allò? Quants condemnats hi va haver-hi? Pues de 27 crims... Bueno, el ministre de l'Interior va anar a la presó. Se'n recorda? Barrio Nuevo. Si se'n recorda de les declaracions de Mariscal de Gante, acabem de fer l'indult més exprés de la democràcia. El senyor Barrio Nuevo havia de complir, ara li diré de memòria, 6.000 dies de presó. I va complir 24 hores en aquesta causa. Va entrar un dia a Guadalajara i va sortir l'endemà. Un 26 de desembre o 27 de desembre, dia de Sants Innocents, doncs del 95 o del 96. El senyor Rodríguez Galindo, ara que en el cas del conflicte basc, que és un conflicte amb les seves... amb els seus condicionants, que sempre s'ha parlat tant del compliment de les penes íntegres. El senyor Rodríguez Galindo el van condemnar a 75 anys de presó per assassinar en cal viva 2 persones. Van complir 4. Ni el 3% de la pena. El senyor Julen Elorriaga, que és qui estava a la cumbre a Donosti i va ordenar aquest assassinat, el van condemnar també a 75 anys i em sembla que va estar 3 mesos a la presó. Els 2 guàrdies civils que van materialitzar a Bussot, a Alacant, aquell crim, van estar condemnats a 75 anys de presó, estan al carrer ja i a més tenen una pensió vitalícia de la Guàrdia Civil de 1.800 euros al mes. I del GAL finalment no en saber res, és a dir, hem tingut 5 condemnats, la majoria amb un tracte penitenciari privilegiat, i que és veritat que vostè té raó és que sempre busquen un culpable. Això també passa a la màfia, Diu, avui vostès mengen el marrón, per dir-ho així, i al final ens quedem amb una punteta i ens podem quedar amb una sensació de justícia, però que no remet realment a les pràctiques polítiques del poder. Escoltant-lo tinc la clara convicció que la indignació és un gran motor polític. La gran capacitat de canvi social és no perdre mai la capacitat d'indignació. O sigui, el dia que ens acostumem a la pobresa, a la desigualtat, al racisme, aquell dia perdem la batalla moral, la batalla política i la batalla ètica. Encara no li he tret la seva escena del Parlament, dic escena, és la primera paraula que m'ha vingut al cap, no hi ha intenció pejorativa, de la Comissió d'Investigació de les Caixes, i ja m'ha citat 2 vegades la paraula màfia. Això es va fer... És una intervenció de la que m'agradaria que em digués una mica com la va anar creant, si la tenia imaginada quan va entrar al Palau del Parlament, o com que era l'últim i va veure tot el que estava passant amb els 2 exdirectors generals de Caixa Penedès que es van acollir al dret de no declarar, es van escalfant i els hi va acabar clavant aquelles paraules que han tingut molta fortuna televisada. Va ser, no diré espontani, però sí que va ser en el moment. Aquell dia jo em vaig personar, com a grup ens vam personar a la comissió. Què volia dir vostè quan va entrar? Què pensava que els diria? Veníem de treballar 15 dies
com la resta de grups parlamentaris, tots a dir, buscant, mirant les memòries de Caixa Penedès, mirant quants desnonaments quantes preferents havien col·locat, quanta gent havien desnonat, quants contractes s'havien autoatorgat, quines pensions, i pensaves entrar a un debat que és una comissió parlamentària. I quan arribes i dius, primer una falta de respecte al treball dels grups parlamentaris, al propi Parlament, i després, en aquell moment, perquè també al final, clar, va ser tot molt ràpid, perquè va ser al final una compareixença de 25 minuts, doncs intentar, suposo que instintivament, retornar al silenci. És a dir, que el silenci sota el qual es van emparar, que se'ls girés un cert efecte boomerang, de dir, com a mínim que es visualitzi què estan callant i què és el que no volen parlar. De que enmig de la crisi es van autoatorgar pensions milionàries, de que van col·locar preferents, sobretot estalviadors grans del Penedès, que feien política i trucaven als alcaldes per influenciar les polítiques econòmiques i urbanístiques, i intentar visualitzar també en mans de qui hem estat. I això som corresponsables tot, els que els han col·locat i els que més o menys ho han permès, amb responsabilitats, graus de responsabilitat molt diferents. Però ara visualitzar quins gestors, i primer d'un crim que per mi és profund, és polític i és econòmic, és en un context on la financiarització de la crisi està a l'hora del dia, carregar-nos allò que ha definit també la nostra independència i la nostra cultura pròpia, que són les caixes, que van néixer del mutualisme, de la previsió social, i enviar a la paperera de la història, doncs trencar amb una lògica d'impunitat. El senyor Narcís Serra va venir i va dir que no busquéssim responsables perquè no n'hi havia. I això era una oda a la impunitat. No en busqueu? Bé, després de la seva intervenció resulta que la Fiscalia l'ha imputat. Ahir la CUP es va personar com a acusació popular, precisament. Per què no se'n fien de la Fiscalia? Nosaltres som acusació popular també al cas Palau. I hem vist com s'ordeixen els pactes perquè finalment, gairebé en paraules evangèliques, un ric mai trepitgi la presó, perquè la presó està feta pels pobres. Però per fer una mena, efectivament, de contrapoder. Però aquí la Fiscalia no és cap adversari, ni no ens fiem. A què no ens fiem a vegades és els fiscals de confiança, anem a dir-ho així, que també ha sigut una frase que els últims mesos ha corregut molt, tenir fiscals de confiança. Però també ens hem trobat moltes vegades en casos de corrupció. O sigui, el senyor Núñez i Navarro finalment no està a la presó perquè té unes togues d'or, uns despatxos de luxe que saben perfectament com dilatar els processos, com allargar-los, com arribar a que passin 15-16 anys sense que hi hagi una sentència ferma i al final aquella sentència no es compleixi. Nosaltres anem a intentar agilitzar l'acció de la justícia. I a més tenim dret, la figura de l'acusació popular és molt interessant. Vostès deien a la campanya volem ser el cavall de Troia que entra al Parlament. Ara ja fa 10 mesos que aquest cavall deu anar galopant per les estances del Parlament. Què han descobert? Que som el poni d'Esparta. Som, perdoni? El poni d'Esparta. Què vol dir això? Doncs que encara queda molt camí. Encara han de créixer? Sí, que encara queda molt per fer, queda molt per aprendre, i des de la humilitat. És veritat que jo penso que també el Quim ho deia molt bé, sempre deia, nosaltres venim a estressar la dreta i a espavilar l'esquerra, i penso que més o menys això s'ha fet. Però això és una mica presumptuós, no? O sigui, vostès són els estupendos de la pel·lícula que es permeten dir-li a la dreta ara t'estressaré i a l'esquerra ara t'espavilaré. No, ni molt menys. No, ni molt menys. Jo penso que és una pregunta que ens han fet moltes vegades, jo penso que és just a més que se'ns formuli, però no. Nosaltres som com tothom, tenim els nostres defectes i les nostres, i alguna virtut, suposo, o algun encert, però no, ni molt menys. No és des de cap arrogància ni des de cap soberbia, que també ens ho diuen, que anem amb una superioritat moral, perquè mai hem tocat poder, que ja veurem què passarà quan algun dia gestionem. No, gestionem els nostres barris i les nostres cooperatives i ho fem en termes democràtics. I sempre diem una cosa, finalment el descrèdit de la política és un autodescrèdit, nosaltres no hem fet res. Qui s'ha autoenfonsat ha sigut el propi sistema i el propi règim. I jo penso més que la pràctica política allà al Parlament, la nostra no és anar des d'un punt de vista de superioritat o de jerarquia, sinó plantegem uns debats, intentem obrir el zoom, perquè a vegades és molt curt de mires tot, i això ho diem sempre des de la humilitat, des de la més profunda humilitat. Nosaltres ens queda moltíssim per aprendre, estem a les beceroles del que podem ser, hem nascut en un context de precarietat, ens hem autoorganitzat, però clar, arribes al Parlament i al cap de 2, 3 mesos o 8, com deies, doncs et trobes, i ho dic amb tot el respecte i amb moltíssima humilitat, amb uns nivells d'insensibilitat i de mediocritat política que es perderen. En tots els grups? Sí, sense entrar en les persones, estic parlant de projectes i de...
No, en tots els grups, sí, sobretot com a institució. No hi ha cap projecte ni cap idea que sigui una miqueta elevada en els altres grups? Totes són mediocres? Hi ha persones molt lloables. No, jo també parlo d'idees. Sí. Jo penso que no ho deia tant al nivell de la pràctica política, sinó de les idees en relació a com està la societat, a la llunyania que hi ha respecte al país real. Aquest país té una intel·lectualitat col·lectiva, té una matèria grisa potentíssima, però fa molts anys que ha marxat de la política. Tenim gent capacitada en totes les disciplines de la vida. Digui-li ecologia, digui-li economia, digui-li indústria, digui-li I+D, però gent que ha fugit de la política, no? Gent que tenia molta qualitat, farta i fastigejada de la política. I finalment, també sempre hem dit, el Parlament té un potencial polític per desplegar la potencialitat de la política que no està utilitzant, no està a l'alçada del país o de les necessitats i dels reptes que té el país, que són els reptes segurament més profunds de les darreres tres dècades. Dit això, insisteixo, des dels moviments socials, també tenim moltíssimes crítiques i en 20 anys segur que hem fet moltes coses malament. A la seva cosmovisió hi ha el 99% de la gent i un 1% de rics o molt rics. Però a l'hora de la veritat vostès els van votar el 3,47%. I fins i tot si anéssim a sumar el percentatge dels partits que més o menys veuen el món de la mateixa manera, doncs ens quedaríem una mica més amunt, però evidentment no arribaríem al 99%. Això per què és? Perquè la gent no tenim consciència de ser el 99% o perquè vostès s'equivoquen en el diagnòstic i redueixen la persona a la seva realitat econòmica o social, quan en realitat som polièdrics, vull dir, tenim conviccions morals o nacionals, valors, records, motxilles. Jo et diria, de la primera afirmació diria que no ho vam dir nosaltres, ho va dir el senyor Millet, quan va dir que som 400 i sempre som els mateixos. Aleshores, aquesta identificació de que som les elits i nosaltres tallem el bacallà ho va fer la pròpia elit. I l'altre és veritat que en societats europees, de capitalisme madur, anem a dir-ho així, és molt més complexa, no? Molt més complexa. A nosaltres, a mi els debats polítics o les idees polítiques adolescents, primàries, no m'agraden. Penso que en el fons tot és molt complex. Però fas una pregunta molt fonda, perquè al final hem de parlar de quin país hem construït els darrers 34 anys. Com hem participat, perquè dijous era el dia de la pobresa, internacional d'erradicació de la pobresa. Pobresa n'hi ha ara, molta i massa, però n'hi ha hagut durant 25 anys de vaques grasses i tampoc s'ha erradicat. Per tant, nosaltres apel·lem a la responsabilitat personal de cadascú. No, li admeto que aquesta dificultat que tenen vostès la tenen a tot arreu. Als Estats Units, els grups d'Occupy Wall Street no paraven de recordar que ells eren el 99%. Però la gent vota demòcrata o vota republicà i té altres dimensions personals, no? Als Estats Units el senyor Wright Mills va teoritzar moltíssim això, la teoria de les elits, o Walter Lippmann han teoritzat moltíssim. No és Walter Lippmann, que era el degà dels periodistes nord-americans, no? I ell ho teoritzava, la teoria del remat desconcertat, i s'ha de dirigir a la població i a la societat, no? I la societat no és capaç de pensar per si mateixa, i nosaltres volem autogovernar-nos en les mateixes. Ara, en relació al 99, jo penso que avui és així, un fa l'estructura social que té el país, l'estructura de classes que en té, perquè n'hi ha classes socials, i a més les diferències cada cop són més desiguals, però nosaltres, com està enllaçada a la pregunta anterior, no anem donant lliçons de com han de ser les coses, però sí que és veritat que jo penso que tots ens hem de posar, davant del mirall famós, ens hem de posar tots. Un pare i una mare que estiguin pagant una hipoteca i que li estiguin dient al seu fill fes un esforç, estudia, treu-te un títol a la universitat, que això és el teu futur, s'equivoca? Puc parlar quasi gairebé com a itinerari personal. Tots hem sigut una generació que sempre s'ha dit que érem perquè la CUP té una component generacional important. Som els joves de joventut allargada. Ara ja els joves no és 18-24, és 18-41, 43, 45. S'equivoca, malauradament. Bueno, no s'equivoca. Si està pensant en exiliar-se, no s'equivoca. Si està pensant en l'exili... Aquest recorregut és possible en altres països. Sí, aquest país serem crupiers a Barcelona World, o servirem tapes al turisme que arriba, que és la indústria puntera del país, o estarem en un sector terciaritzat profundament precari i profundament flexible,
i que tenim una nova dinàmica que a més és exportada d'Alemanya, no? Que és la nova pobresa assalariada, és a dir, gent que treballa i que no arriba a final de mes. I en canvi, tot el coneixement que un aprèn a la universitat pública és un capital de país, és un capital humà de país, perquè ha sigut una inversió del país i això enllaça amb un canvi de model productiu. Jo li diria que sí que ho facin, per suposat, perquè la formació és fonamental, però després de la crisi, si ens en sortim, vindrà el paisatge i el paratge de l'estat de la crisi. És a dir, ens trobarem amb una pobresa estructural entre el 20 i 25%, amb un atur també estructural. Això ja no se n'anirà. Jo penso que no o sigui, se n'anirà si canviem el model, amb el mateix model. I el nou model seria el cooperativisme? Entre d'altres. Nosaltres tenim uns models de trànsits, perquè també de les esquerres, de vegades, quan parlava tot lligat, com sempre, tot està vinculat, de la poca capacitat d'autocrítica que té moltes vegades. Nosaltres som molt crítics amb les esquerres. De fet, també la CUP és una esmena a les esquerres formals. Vull dir, hem buscat un altre projecte, l'hem construït entre moltíssimes persones a les comarques perquè no ens satisfeia l'esquerra que veiem. Però en l'àmbit, com la pregunta concreta, és un model de trànsit que és mixta i que és trial. És un sector públic, recuperar un sector públic fort, que és el que garanteix drets fonamentals que haurien d'estar molt allunyats de dinàmiques de mercat, diguem, escola, salut, cultura, pensions, un sector cooperatiu fort, però això és social, no és públic ni és estatalitzat, que entra en uns paràmetres segurament d'economia social i solidària, i un tercer sector que és mercat privat, amb limitacions. Quines limitacions? Doncs, per exemple, el mercat immobiliari podia ser limitacions. El mercat lliure, si no se'l regula, és Atila. És Herodes en una festa infantil, perdoni la imatge, però és així. Ja sabes, tot s'ha de regular en aquesta vida. Nosaltres ens hem de regular, també. No? Ens regulem tots com a persones amb un principi d'autocontrol i d'autotutela, però el mercat lliure està sedegat. I això s'implica també el model productiu, finalment, sortir de la financiarització de la crisi. Tornar a l'economia productiva, no tornar a l'economia financera que genera diners de diners i que permanentment transfereix rendes de baix a dalt. Senyor Fernández, ara li donaré 3 partits polítics. Convoqui'm-els, sisplau, de dreta a esquerra. Iniciativa, Procés Constituent, les CUP. Iniciativa, Procés Constituent, les CUP. Molt bé. Iniciativa... D'aquests 3 estaria més a la dreta? Jo penso que sí. Dins de l'esquerra, no arribo. Dins de l'esquerra, una esquerra més socialdemòcrata, una esquerra que va creure... No? En el sistema? En la concertació, per suposat, en la concertació social. Sí, Iniciativa és un partit del sistema. Iniciativa, el PSUC forja els pactes de la transició, el PSUC ha gestionat Barcelona, Iniciativa ha governat Barcelona durant 30 anys, que a vegades ens n'oblidem, fins fa 2 anys governava Barcelona, nosaltres fem una crítica molt forta al model de Barcelona, i l'altre també, en la lògica de l'1% i el 99%, permetin també dir que una cosa és els votants d'Iniciativa, els militants d'Iniciativa, i l'altre són les direccions d'Iniciativa. Però sí, jo diria que és una socialdemocràcia radical que s'ha entrat molt el tema en l'ecologisme, en les qüestions ambientals. I el procés constituent i vostès, s'assemblen molt? Sí, és així. I què faran? Es coaligaran? Si demà terra un zapatista de Chiapas i diu què diuen el procés constituent, què diu la CUP, els 10 punts fundacionals estan no al programa electoral, sinó al programa polític de la CUP. La pràctica política que preconitza el procés constituent... No? Revolució i després revolució, diuen. No, dic la pràctica, és assemblees, assemblea local, la democràcia comença a baix, és la pràctica política de la CUP des de fa 20 anys. Per això els pregunto, què faran amb el procés constituent? És lícit dir que no ho sé, però això és bo, jo penso que el procés constituent té moltes virtuts. Però es volen presentar, Sí, ho sé, vaig escoltar l'entrevista amb la Teresa. Jo penso que tenen virtuts, nosaltres els hem ofert també possibilitats de treballar conjuntament, però nosaltres és veritat que no podem respondre. Nosaltres sempre els diem, quina és la pregunta? Perquè estem en un impàs que és lícit i s'ha de respectar qui estan en el seu procés i hauran de decidir què volen ser, quins plantejaments volen fer, però nosaltres, clar, al no tenir interpel·lació, el procés constituent té virtuts, també jo personalment, i això és una opinió personal, penso que hi ha algunes carències, es parla molt de la CUP, però el constituent parla molt de les CUP, però parlen poc amb les CUP. I veurem, i en tot cas així també ho auguro, i a més voldria que fos així,
que és que tal com està el país ningú pot permetre el luxe de que les coses vagin a pitjor. Ens estem trobant moltíssim a les lluites, de fet hi ha molta gent, com va dir Arcadi, a part de ser el meu professor d'Economia Internacional, moltíssima gent que hem compartit espais de lluita. I també aquí hauran de canviar coses, en el país canviaran moltes coses, per tant, trobar-nos... Ara bé... Què vol dir que el país canviarà moltes coses? Doncs que la CUP, respecte a això que deies. doncs que respecte al 3,48%, som una part petita del país. Jo, que no soc de la CUP, orgànicament, vaig conèixer les CUP a les municipals del 2011, quan presentaven 80 candidatures, i en el discurs de presentació d'aquella candidatura deia la unitat popular no som nosaltres, no és això, està allà fora, s'ha d'anar a construir. I per tant, si realment aquest país avança en clau democràtica, en clau de reconstrucció segurament cultural, d'una nova hegemonia política molt més democràtica i d'una nova cultura d'esquerres oberta i inclusiva, doncs ens haurem de trobar tots. Tindria sentit una coalició, una fusió... Això és el que és més difícil d'alguna de les deficiències també. El procés constituent ara és molt diferent, però quan es va presentar, la primera proposta era venen a dir-te, volem juntar Iniciativa i les CUP, no? Volem ser el catalitzador. I clar, això és difícil. No és difícil, pot passar, però el procés precisament ha de ser un procés i la gent ho ha de viure com a procés. La gent o viu els processos com reals o no seran reals. I insisteixo que aquí hem tingut... En aquest país també governaven les esquerres fins fa 2 anys, no? I això jo penso que s'ha de treballar molt i que la clau és generositat política i obertura de mires i saber que el país finalment l'hem de fer entre tots. Aquí ningú ja és imprescindible perquè afortunadament tots som necessaris. Tornant doncs al meu plantejament, el procés constituent i les CUP són igual d'esquerres ex aequo. No hi ha un que sigui més a l'esquerra que l'altre. No, jo crec que els plantejaments són molt similars. Molt similars. Estem acabant, senyor Fernández. Un parell de preguntes de l'actualitat internacional. Com hauria solucionat la massacre de Síria? Doncs habilitant tots els mecanismes en primera instància... Vostè creu? Sí, no, la resposta... Habilitant tots els mecanismes que en primera instància em sona a resolució de les Nacions Unides. Sí, no he de dir, o sigui, forçant que s'aturi l'horror de la guerra en primera instància. Com, amb una intervenció armada? És molt complicat. Han de detenir, fins i tot matar el president de Síria? No, ni molt menys. Ni molt menys. Jo penso que les reflexions del moviment pacifista català, Fundació per la Pau, Jordi Armadans, són les més adients. Nosaltres en el conflicte sirià, en el Baspè Síria, amb qui tenim relacions i amb qui intentem, no?, és amb els kurds, que han intentat aturar la guerra al seu territori. És a dir, no?, sortir d'una lògica sectària, d'una violència sectària. Però el problema és que estem permetent l'horror des de fa moltíssims anys. Tot això per interessos geopolítics i geoestratègics, però al final qui compta menys és el poble sempre qui posa els morts, no? Però si fixa que als Estats Units potser amb una intervenció armada cap al final ja era molt aigualida, però hauria pogut tenir la capacitat de parar aquesta matança? Política internacional, quines són les referències anteriors? Els Balcans, Líbia, Egipte. Els Balcans no han sortit bé? I jo penso que no. Els Balcans, els experts, Carlos Taibo i gent que coneix diuen que tenen 50 anys per la reconstrucció i el retrobament. I vostè se'n va a Srebrenica i la comunitat bòsnia no és ben rebuda. Hi ha una lògica sectària. La gent no ha tornat al seu país. És veritat. Però és veritat que nosaltres l'intervencionisme... O sigui, la doble moral per què a Síria i no en tants altres conflictes bèl·lics que hi ha al món, que si no m'equivoco llindem avui als 32 conflictes bèl·lics. Ja hi havia 100.000 morts a Síria, eh? Sí, no, per tant, però jo crec que hi ha molta... I ús d'armes químiques. Ús d'armes químiques. El que és veritat és que la tensió i les amenaces dels estats... Bueno, d'aquí són les armes químiques, encara estem amb això, com sempre passa a les guerres. Mai se sap qui ha sigut i això forma part de la mateixa lògica de la guerra. Aquí hauríem de dir que estaria bé que els dos imperis i les dues potències, com el senyor Putin, doncs es posessin d'acord per aturar en primera instància l'horror de la guerra. I després també, clar, també el món d'ahir s'acaba. I segurament Orient Mitjà i els que han detentat el poder Orient Mitjà s'acaben. Per nosaltres és molt complex. Òbviament ens posicionem amb l'aturem la guerra i molta gent diu això és el bonisme i aquestes coses, però aturar la guerra en tot cas
fer-ho sense mandat de Nacions Unides és, en llenguatge col·loquial, petar-se el sistema internacional que va néixer el 1948 a Yalta, que tampoc és una meravella, perquè tenen vot, no? I dret de vet. 5 superpotències en dret de vet, però complicat. És una guerra civil en estat pur, ara mateix. I Iran té dret a fabricar la seva pròpia bomba atòmica? Si la té Israel, per què no la té Iran? De qui són les armes químiques que s'han trobat? Qui fabrica el gasarin? Putin? Els Estats Units? O sigui, la resposta és sí, Iran té dret. No, jo penso que ningú té dret. Jo penso que ningú té dret. Més amb l'energia nuclear. Per tant, millor que no ho provin. Des de la nostra consciència política... Si no la tenen, que no la provin. Índia, Pakistan, que no la provin, efectivament. Tots sabem quina és, no? I dic des del bagatge acumulat pel moviment antinuclear i antimilitarista i pacifista, no? És a dir, aquí hi ha el cinisme assassí, sento de la política internacional, que es mou sempre per interessos i els principis sempre duren 2 minuts. No? Diumenge que ve és el Barça-Madrid. Els milions que mou el món del futbol li impedeixen a vostè gaudir de l'espectacle? Bueno, jo no m'agrada el futbol, m'agrada jugar al futbol. També té una lògica política. M'agrada més ser protagonista que espectador. Anem a dir-ho així. El futbol és una màfia, també. És un negoci mundial que mou milions. La FIFA és el que és, com ho era el COI de Samaranc, una estructura opaca que al final genera un producte i una marca. I jo veure que el mite futbolístic del país és defraudador fiscal i que hi ha gent que el va aplaudir a la porta dels jutjats, èticament en decep. Èticament en decep. Messi. Pot ser, sí, Messi, òbviament. Estic parlant de Messi. I tants altres, l'esport d'èlit. Mitja Roja són defraudadors fiscals. La Roja, que guanya el Mundial a Sud-àfrica, decideixen cotitzar la seva prima milionària a Sud-àfrica i no a l'estat espanyol. Diferència? Doncs a l'estat espanyol havien de retornar un 43% de la prima i a Sud-àfrica només un 21%. És a dir, tot un equip, que és un equip de defraudadors fiscals. I no dic perquè sigui la Roja i sigui la selecció espanyola, perquè està, com és sabut, farcit de jugadors de la Barça. No, jo disfruto amb la meva gent, i quan la gent del meu barri i al carrer estan veient la tele i s'ho passen bé, doncs és impossible l'empatia. I més enllà del futbol, que no m'agrada com a negoci, i segurament contradient-me, que és la vida és contradictòria, i jo soc molt de Vázquez Montalbán, aprofito que fa 10 anys que va marxar i per tant se l'enyora que el Barça encara manté aquest mantra que és l'exèrcit de Sarmat de Catalunya. Encara que porti Qatar. Encara que porti Qatar, que és una vergonya. Que és una vergonya. Catalunya. Què hauria de portar el Barça? Té alguna idea? Què hauria de portar? Segurament res. Segurament. Jo amb UNICEF, és que estic molt distant del món del futbol, però ja em semblava bé que no hi hagués mercadeig amb la samarreta d'un equip de futbol, em semblava molt, no? No a la guerra, podia portar moltes coses. Podia portar no a la guerra, podia fer com nosaltres, que anem posant segons l'actualitat, podien sortir al Barça-Madrid amb Lampedusa, per què no? Denunciant la glòria de Lampedusa. Vull dir que en ser plataforma, el futbol també és missatge, i això hi ha gent molt d'esquerres que són apassionats del futbol. Eduardo Galeano té llibres preciosos sobre el futbol, però... Ara m'estava fent un gag de Polònia a sobre, de la mateixa manera que els futbolistes, quan acaba el partit, s'intercanvien les samarretes. Dic jo, si vostès, els líders d'esquerra o d'extrema esquerra, quan es troben internacionalment, també intercanvien les samarretes. Ah, sí, tant. També, no? Sí, clar, el Quim se'n va al Kurdistan i torna amb carregament de samarretes. I torna samarretes, sí, forma part de lògiques de supermutu, de complicitat. Sí, vostè al matí, quan obre el seu armari, contempla quina samarreta s'ha de posar. No, la veritat és que sempre he portat samarretes, això és veritat, Sempre n'he portat, per tant... No, però de les de missatge, de dir... Sí, no, això... Avui toca bombers perquè ve l'espadaler, avui toca salt perquè hi ha el desnonament, l'intent de desnonament, d'assalt, que per cert, escoltar Chesterton a salt a les 12 de la nit del dimarts. Què deia Chesterton? Doncs van llegir un text, l'activista Pau Llonch va llegir un text de Chesterton d'aquells que deixen fredat i fas un silenci, perquè Chesterton era molt catòlic i era un conservador.
un conservadorisme del qual sempre s'ha discutit molt quina era la seva visió, però és un text que es diu del llibre Allò que funciona malament al nostre món i fa una deconstrucció en 2 paràgrafs de la civilització moderna a través del pèl roig d'una nena que té polls i que li volen tallar el cabell. I el problema no són els polls ni el cabell, són els suburbis i les condicions infrahumanes de vida. Diu, si les lleis, els terratinents i les ciències no serveixen per restablir la justícia, a la paperera les lleis, les ciències i els terratinents. I l'important és el pèl roig de la nena entremaliada del rierol. És com fiques la centralitat de la teva activitat política, que és la gent, i primer la gent i primer les persones, i la humanitat, per dir-ho així. Senyor David Fernández, moltes gràcies per haver vingut al plató de la televisió. A vostè. I vostès, com sempre, poden penjar els seus comentaris al peu d'aquesta entrevista i, si ho desitgen, retrobar-nos en una pròxima ocasió en aquest mateix plató. Gràcies, bon cap de setmana.